I la Diputació de Castelló ha anunciat un paquet d'ajudes per als municipis de les comarques del nord afectats pel temporal de gota freda. Aquesta mesura s'afig al decret que el Consell aprovarà divendres per a ajudar a pal·liar els danys provocats per les pluges. La gota freda encara manté tallades al trànsit la CB137 entre Càlig i Sant Jordi, l'accés a Cedramant de la CB176 i la CB213 entre el Matet i Algímia. I este és el paisatge en diferents punts de Castelló. L'aigua i el fang s'estenen per carreteres, camins, cases o cultius a Vinaròs. A Peníscola i Borriana, les platges i el mobiliari urbà destrossats. Només a Benicarló s'estimen danys d'1 milió d'euros. A la Llosa han demanat la declaració de zona d'emergència. De moment, la resposta és que la Diputació de Castelló aprovarà demà en un ple extraordinari 820.000 euros en ayudes. Lo importante, lo urgente, es que todo aquello que se ha visto dañado por las lluvias pueda recuperar la normalidad en el plazo más breve de tiempo posible. Seran ajudes directes de 5.000 euros a cada ajuntament afectat. Una partida de 152.000 es destinarà a condicionar 57 de les 66 carreteres de la xarxa provincial que han estat més afectades per les pluges.